Les obres de millora de l'Avinguda de Pau Casals començaran aquest mes d'agost. L'actuació principal consistirà en ampliar-ne les voreres laterals fins a 5 metres i augmentar-ne la il·luminació. L'Ajuntament creu que ara és el moment adequat per fer-les, ja que el pàrquing soterrat de sota l'avinguda ha de fer obres per millorar l'accessibilitat i la seguretat. És necessària perquè els veïns i veïnes del Turó Parc també tenen dret a tenir una millora de la seva qualitat de vida. Les voreres, diguem, de Pau Casals no són unes voreres còmodes. El pàrquing, insisteixo, no té assegurada l'accessibilitat per persones amb minusvalies i, per tant, es tracta, diguem, de normalitzar la ciutat i també normalitzar l'avinguda de Pau Casals. Per poder ampliar les voreres i donar més prioritat als vianants, s'haurà d'eliminar un carril de circulació de pujada i un de baixada. I s'hauran de reduir les places d'aparcament a l'avinguda. La remodelació de l'espai ha estat una reivindicació llargament demanada pels veïns i comerciants de la zona. I a nivell comercial tot això ens beneficiarà perquè farà que la gent pugui anar a comprar i desenvolupar-se molt millor del que ho fa ara. Les obres duraran 8 mesos, però s'aturaran durant la campanya de Nadal per no afectar els comerciants. La reurbanització d'aquest espai té un pressupost d'1,2 milions d'euros. Més endavant està previst que es faci la remodelació de la part central de la via.